És curiós. No, perquè, per exemple, home, jo recordo que les coses, hi havia 2 o 3 paraules que servien per col·locar-vos a lloc o per recol·locar-vos que sentides des de fora segurament farien gràcia. Jo me'n recordo amb el personatge del Mickey, el que feia en Marc, que la paraula clau era Tchaikovsky. Però era Tchaikovsky per una tonteria. Vist que és un personatge com el d'en Marc, que el Mickey, que té un tio que és el que treballa, que té furgoneta, que és una mica, que sembla una mica del ram de la petita màfia, de no sé què, en un moment de l'obra dir una frase que és que convidi amb ell a casa seva al pis a prendre una copa, que escoltarem una mica de Tchaikovsky. El Tchaikovsky jo em anava bé amb en Marc per fer-lo aixecar de terra, justament per no fer el quillo, per no fer el macarra, perquè amb el macarra, amb la visceralitat del quillo del macarra no funciona el Mickey. Res de terra no, està en un altre lloc. Llavors la paraula clau era Tchaikovsky, perquè era com, dir Tchaikovsky era com agafar un fil per aquí, estirar-lo per aquí, i de cop l'energia es recol·locava, no? O amb tu, que era el tema de la respiració, que agafaves aquelles hiperventilacions sí. que l'Anton ens va sortir quan vam saber com respirava, sí. Una mica. Sí. No? Que era aquesta cosa, o sigui, aquesta cosa que els actors no hem de fer mai, teòricament, que és tenir la respiració aquí dalt. I vaig aconseguir, mira, el dia de l'estrena, el Julián diu, he patit molt, perquè em pensava que estaves malalt. Els 10 primers minuts he patit molt, perquè penso, fa temps que no el veig, i està malalt, no està molt desmillorat. No, esclar, i aquesta respiració va portar cua, a més, també, perquè això va durar, això no es va acabar amb les funcions, això durant uns dies encara... No, mira, no sé com va, no me'n recordo ara ni com va sortir. Això. No sé, del trossejament, de buscar, no sé. De buscar la nota. Sí. O sigui, en tot cas, el que tenia, el convenciment que hi havia, almenys per part meva, des d'un cop arrencat els assajos, era que eren 3 notes diferents que s'havien d'afinar perfectament i que això no era fàcil. I en realitat ens va passar, el dia de l'estreno no el van fer afinats. No, vull dir que el dia de l'estreno, si us recordeu, l'endemà va fer un assaig, l'endemà de l'estreno, va ser una afinació allò de pim-pam, i llavors ja va tirar totes les funcions sempre més. Clar, que estem parlant d'això, de l'afinament, que el Carles sempre parla molt en termes així musicòlegs, i això em fa molta gràcia, que també la gràcia que té Pinter, o en aquest cas concret, és que estem tocant una partitura, i que un toca jazz, l'altre està tocant música clàssica i l'altre està tocant flamenc, no? I és com ajuntar aquests 3 estils de música tan diferents però que estan tocant la mateixa partitura, no? O és com el viatge aquest que anem a buscar el tresor i un podria ser, doncs, un aristòcrata, l'altre un quillo i l'altre, no sé, el cambrer d'un bar. Llavors, com aquests 3 fan aquest viatge junts per trobar aquest tresor, quan són 3 personalitats absolutament diferents, 3 discursos absolutament diferents, però l'objectiu és el mateix, no? Per dir d'alguna manera. Per trobar aquestes notes... Però jo crec que on trobar-ho sí que ho sabem, perquè a la vida n'hi ha. Sí, i tant que n'hi ha. El que passa, per això insisteixo, que a la vida hi és. Clar. Llavors, el que passa és que quan això de la vida ho volem fer a través d'aquesta veritat de l'actor orgànica que diem, ho espatllem tot. Clar. I en canvi, allò de la vida és més bèstia, és més abrupte, i a vegades quan veus moments o situacions o gent parlant junts, és com pot ser que s'arriben a entendre aquestes 3 bèsties pardes en un bar o allà on sigui, que llavors és clar, és clar que s'hi pot arribar, però vull dir que no és pels canals aquests que ens enganyem a vegades els
els actors. No, perquè, a veure, en tot cas, el que sí que és veritat és que es destrueix tot un tòpic i tota una manera convencional de funcionar, que és la que correspon precisament. La no manera convencional és la que correspon a la vida. Si tu surts al carrer, això, corregido i aumentado. Jo no sé com escriu el Pinter, però m'imagino que, sempre ho poso, no té res a veure, no? Però com Kafka o gent, segons quin tipus d'artistes, ells comencen una jam allà a escriure, quan diuen l'escriptura automàtica. L'escriptura automàtica no és mecànica, sinó que dius d'un so o d'una paraula, com començar, jo m'imagino començant les obres igual amb una frase que allò té un so musical i a partir d'allà un desenvolupament d'un trosset de vida, no sé, sí, no. Saps? Per vehicles molt com un músic composant una partitura que dius, no sé, com la intuïció de sons, no? No sé. La sensació és que no hi ha un pla literari, diguéssim, no? No. O sigui que és que poso unes peces i com que la cosa fos vaig a veure què passa, no? Poso uns personatges i vaig a veure què passa. O sigui, si un personatge que li passés això, ho poso aquí i a veure què passa. I l'escriptura aquest punt d'escriptura automàtica, que llavors acaba sent la perfecció immaculada, perquè deu ser destil·lada més no poder, però comença amb aquest anem a veure què passa. Sí, perquè a més és molt curiós perquè en cap moment hi ha una lògica o melodramàtica o convencional. Et pots trobar que comences la peça i de sobte, com si agafessis un músic de música contemporània clàssica, un Berg o un Webern, comença un tema de Beethoven i de sobte fa figa, dius què passa? I entrem en l'atonal. I hi ha el tercer compàs o el segon i hi ha una peça que et destrueix tota lògica, ja te l'ha aïllada absolutament de l'anterior. I això passa molt a vegades allò que dius, coita, però si m'està... El monòleg, per exemple. A la que acabes de fer tu no sé on és, però si recordes amb l'Alaska i tot això, amb l'Alaska, amb el Victoria Station i amb Nit no poder notar... Sí, també, tot i que durava 8 minuts, fer una obra que dura 8 minuts és un plaer extraordinari. Però a totes, és allò que dèiem, a 3 quarts d'obra hi ha un canvi gros. O sigui que hi ha una estructura interioritzada del Pinter que funciona. O sigui, quan falta un quart d'obra hi ha una cosa que altera. En aquest cas és el monòleg. O sigui, a partir del monòleg la cosa canvia.